Doncs em dic Maria López, m'identifico com a dona lesbiana, em reconec amb el pronom ella. Jo em dic Maria també, soc lesbiana i em reconec també amb el pronom ella. Jo sóc el Roc, sóc una persona trans i bisexual i els meus pronoms són masculins. Jo em dic Lucas, bisexual i trans. Sic una mica dins del no-binarisme, encara dubtant, i utilitzo els pronoms ell i ella. Em dic Jan, sóc gay i el meu pronom és ell. Paco Boza i sóc gay. Sóc en Gerard, sóc gai, tot i que també m'agrada definir-me com a marica, ell. Jo em dic Alba, utilitzo pronoms ella i sóc bisexual. Jo em dic Susana, utilitzo el pronom femení i sóc bisexual. Jo em dic Leo, sóc no binària, masculí com femení, tot i que jo faig servir més el femení. Jo em dic Jay, sóc a gènere i utilitzo pronoms masculins i o neutrals. Vale, tinc una pregunta. No sé, com veu descobrir-ho, que, bueno, que estimeu? Doncs a les dones, als homes... Com vau descobrir? Quan va passar, el concepte lesbiana ni existia. Per tant, el que em passava m'era molt difícil d'identificar a mi mateixa, entendre què estava passant. Zero referents audiovisuals, zero referents de cap tipus. Però sí que va ser una mica el mateix, no vaig tenir tanta sort, jo em vaig enamorar molt d'una noia de l'institut, però a més enamorament d'aquells supertontos i absurds de que se't cauen les coses quan et creues i et poses dels nervis i aquestes coses. I jo no ho sabia identificar, no? Perquè em posava tan nerviosa amb aquesta noia. A 14 anys, mon pare em va dir que un amic seu tenia un fill trans. Jo als 15 me'n vaig anar a Irlanda. I jo a Irlanda vaig tenir molt de temps per pensar en mi, en tot el que em rodejava, i jo vaig dir, hòstia, jo porto molt de temps que vull ser un noi, vull dir, sóc un noi. És que jo estava a l'institut i també estàvem fent el cicle mitjà de TAPS. I amb aquesta noia era cada dia, ens donàvem la mà a la classe, i clar, jo era com... No sé què està passant, no sé si és que estàs buscant alguna cosa, si no... Jo recordo com la sensació de que és una cosa que et comences com a dir o a intuir a la preadolescència, així com amb veu baixa, que no t'atreveixes a dir-ho a ningú, que intentes pensar que no serà... Jo, bueno, va ser de cop, perquè o sigui, sempre m'havien agradat els nois, però em vaig enamorar d'una noia. Va passar i em vaig adonar en aquell moment. I els meus pares sempre em preguntaven molt en plan de, vale, però tu estàs bé, com estàs? I jo, sí. I res, a poc vaig anar veient que contra més gran em feia, la manera com em veien les persones està com molt limitada pel gènere que s'assumia. I era com una cosa com molt estranya, perquè sóc la mateixa persona que era abans, però em veuen molt diferent només per la manera com em presento. I vaig començar a veure que doncs, hi havia com una mena de capsa al voltant del que s'entén com ser una dona i que a mi no m'agradava i que jo volia estar fora. I doncs, a poc vaig anar com agafant més comoditat amb la idea fins que vaig doncs, dir, vale, esto está bien, ho agafem i ho apliquem a la meva vida. La meva experiència crec que va ser molt com una muntanya russa. Ja de petit notava coses que, per exemple, amb altres dones no els hi passava, que me'n recordo comentar-ho amb amigues, dir, a mi això no em passa mai. Ja d'adolescent vaig estar experimentant, vaig estar informant-me que si gènere fluid, després que sense ningú gènere. I va ser tot molt experimentar, fins que va arribar un punt en el que vaig dir, independentment de quins sigui els meus pronoms, de quin sigui el meu gènere, jo sé que sóc el Lucas. En la meva època encara va ser molt més dura, perquè jo vaig viure a l'època del Franco. Era molt difícil. Era molt difícil, primer, per un mateix dir, bueno, sóc així, què passa? Per un altre costat, a quins amics li pots explicar? O sigui que era una època molt difícil. La meva primera parella és un noi estrany. Llavors, quan jo vaig començar amb ell, tothom el llegia com a noia. I jo els vaig presentar a la meva família i tot el rotllo, i quan ja va començar a fer la transició i tot, jo els vaig comentar, pues, no, tu que és un noi, es diu tal, i clar, va haver part de la família que no va entendre gens, i un dia em van asseure, meva àvia em va asseure al sofà, començar a fotre aquesta xapa, entre cometes, de... O sigui, com que està bé si t'agraden les noies, però escull un bando, no? Perquè clar, al final això et portarà problemes, en general, la vida has d'escollir alguna cosa. O sigui, estava com més o menys enterada del tema trans, però no, jo, al mateix temps tenia molt clar que jo no m'identificava com a dona. Llavors era com, bueno, si no sóc una dona, doncs sóc un home, saps? Potser sóc un home una mica en pluma o el que sigui, però és el que hi ha, no? I com això, amb 18, 19, 20 anys, que també vaig començar a tenir una disfòria bastant forta, vaig començar de manera privada, interna, a identificar-me com a persona no binària. Totes aquestes persones transsexuals, gais, lesbiana, com us veu sentir, o com us sentiu, quan veu descobrir que us agraden gent del vostre mateix sexe
o que havíeu nascut sent dones però us sentíeu homes, i com us veu sentir? Per mi va ser com molt drama al principi, perquè significava, amb els referents que hi havia en aquell moment, significava automàticament, per exemple, no poder fer família. O sigui, era impensable que una dona lesbiana o una parella de dones tinguessin fills. Per mi era, has d'escollir entre o ser mare o estar amb una persona amb la que realment t'estimis, si és que trobes algú, perquè també donava, molta gent ho identificava amb que t'estaràs sola tota la vida, no? Era la tieta, la típica tieta soltera que no veus mai amb ningú, era la lesbiana de la família, no? Jo, molt confós, perquè ningú t'explica res, i més quan ets nascut als 2000. Al final no tens ni idea fins que no comences a investigar tu per la teva compte que és qui ets, què et passa o qualsevol cosa. Bueno, és raro. Jo crec que estem com allà, com en el mig, que no, sí, que no acabes com d'encaixar bé, no? En lloc. Jo sentia que algú no funcionava en mi, que algú era inadequat en mi, i llavors quan arriba això, comences a descobrir el desig, de cop associes el desig cap a altres tios, amb aquesta idea de vergonya, d'inadequació, de ser anormal, de, no? I per tant, com la descoberta del desig, partint d'aquesta idea de, també inclús de culpa, no? De faig alguna cosa malament i d'intentar combatre contra una cosa que no pots combatre, que és el teu desig. Jo crec que ho tenia bastant normalitzat. Va ser acceptació total des del moment en el que m'hi vaig adonar. Però sí és cert que no era conscient de com altra gent ho veia. Llavors jo crec que això sí que em va fer en algun punt no sentir-me confós, sinó avergonyit. I bueno, tinc la sort de pues, tot l'entorn que m'envolta, però sí que és veritat que si un cop surt aquesta bombolla, no, com de que tot està bé, segueix havent molta gent de, bueno, de la meva edat, més petits, més grans, de qualsevol persona que segueixen pues, amb estereotips i amb bueno, tota la merda. Llavors, pues, hem de seguir educant. Va ser un procés molt lent, o sigui, va ser el començar a donar-te compte que no estàs còmode, el començar a sentir disfòria amb el teu cos. En aquell moment on estava jo en la meva vida, no veia gens possible com un sortir de l'armari. O sigui, com a persona bisexual sí, des de l'ESO, però com a persona trans era com, bueno, pues esto me lo llevo a la tumba i ja està, saps? Sempre seré una mica infeliç. Llavors no va ser fins que vaig sortir de l'armari amb 24 anys que va ser com, o sigui, com el sentiment d'alliberació més gran que he sentit mai, en plan com un pes que se't treu de sobre, no sé, i com un amor també, com per la gent que t'envolta i amb la que t'envoltes, és com l'experiència més positiva que he tingut. Per què vau preferir ser una d'aquestes coses en canvi de com la, o sigui, la majoria de la gent que no és ninguna d'aquestes LG i això, que per què vau decidir ser una d'aquestes? Bueno, és algo que no es decideix al final. Buah, si ho pogués decidir, decidiria que no, perquè em faria la vida molt més fàcil. I després de la part de decidiria que sí, perquè és qui sóc, però és com... Si jo pogués decidir, estaria encantat, perquè al final ningú decideix patir certes agressions, certs insults o certes mirades. El que sí que pots decidir és viure o... Obertament a tothom, si preferir tenir-ho per mi mateix. Crec que és l'única opció d'escollir que tenim. Sí. I jo crec que quedar-ho per tu és una cosa molt dolorosa i és una cosa que no fa bé per ningú i que a la llarga, doncs, no cal. O sigui, tens una vida i dius, viuré aquí tancat dins de mi mateix tota la vida, no. Com et diria ell, ella o tu? Utilitzo el pronom femení. I utilitzo pronoms masculins i o neutrals. I els meus pronoms són masculins. Ella. Ell. Ell i ella. Masculí com femení, tot i que jo faig servir més el femení. Ella. Ell. Ella. Què és el que t'agrada més de ser queer? Estàs contenta de ser lesbiana? Més que contenta de ser lesbiana, estic contenta de poder ser jo mateixa sense amagar-me. Jo també. La gent meravellosa que he conegut i que m'ha fet rebentar el cap, m'ha fet transformar, m'ha fet qüestionar, m'ha fet entendre altres experiències, altres formes de viure. Això és brutal i això ha sigut arrel d'aquesta experiència, sens dubte, sí. Què és trans? La definició fàcil és néixer en el cos equivocat, però és totalment erroni. Això queda clar que no és erroni, el meu cos és correcte, el que no és correcte és el meu gènere. Clar, la cosa és que partim del gènere com a una cosa que literalment, o sigui,
tu neixes i el teu doctor et veu i dius quin cos més maco, ara et tractaran així per tota la vida i ara assumiran aquestes coses de tu per tota la vida i ara tindràs aquests rols a la societat per tota la vida. Potser tens sort i resulta que des que neixes la gent et tracta de la manera que tu vols que et tracti i dius, uala, que guai, però ser trans és això, doncs, voler presentar-te d'una manera i voler que et tractin d'una certa manera que no és la que la gent normalment assumeix i lluitar contra la manera que la gent assumeix per estar còmode i per ser com ets. És el canvi en el moment en el que tu et veus de forma totalment diferent a la que la gent t'ha estat imposant des que has nascut. Tenia molt debat intern, en plan, fins que no vaig començar a hormonar-me, jo no deia que era trans, deia que era no binària, però no deia que era trans. I li deia a la gent, no sóc trans, en plan, no puc apropiar-me d'aquest concepte. Fins que algú em va dir, com, bueno, carinyo, fas servir pronoms oposats als que et van assignar, t'estàs hormonant, en plan, o sigui, literalment estàs fent una transició, saps? I va ser com, vale, si potser sí que puc. Què vol dir el més? Són tot el tipus d'identitat, com per exemple la gent no binària, que és dins de la gent trans, però hi ha molta gent no binària que no transiciona, per exemple. El paraigües definitiu, no? En plan, aquesta gent, aquesta gent, aquesta gent, aquesta gent, i tots els que encara no s'hagin decidit, tots aquells que tinguin una identitat que no cap aquí, en plan, tots vosaltres també esteu inclosos encara. Aquí hi ha espai per tothom. Això és una pregunta per qualsevol, vale? Com es va sentir amb els amics? Si va aconseguir fer amics, si no, si la família li ajudava, si no. Com va reaccionar la teva família quan va saber que eres queer? Què us van dir quan veu anunciar que éreu alguna cosa d'això de LGTBIQ+. A mi el que més m'ha costat és comunicar-ho a la meva família, perquè la meva família ve d'un àmbit cristià evangèlic, i pues, ha costat bastant, però mica en mica ho he anat fent. Sí, o sigui, quan vaig sortir sí que és això que ho vaig passar malament perquè era com, jolín, sóc la diferent, a sobre la meva família sóc l'única que sóc del col·lectiu i era com, ostres, sóc com la rara de la família, saps? Bueno, jo recordo que quan ho vaig explicar a la meva família, primer li vaig explicar a ma mare, que em va dir que ja ho sabia, que ella ja notava alguna cosa i que ja sabia que estava amb aquesta noia. I quan li vaig dir al meu pare, que era el que em feia com més por o més respecte a dir-li, sorprenentment em va dir que ja era prou grandeta per saber el que volia i que ell no hi estava d'acord, però que ho acceptava. I el millor per mi va ser després, quan li vaig explicar a ma mare que estava amb un noi, que abans que li expliqués, ella, o sigui, jo li vaig dir que estava coneixent algú, i em va dir, no passa res si portes un noi a casa. I va ser com un... uau, o sigui, quan li vaig dir que estava amb una noia, en cap moment va sortir que no passava res si portava una noia. En canvi, quan li vaig dir que era un noi, era com, no passa res, estigues tranquil·la. I la meva mare sempre, sempre em deia, és que no ho entenc, és que no ho entenc, i d'aquí no la treia. I al final, un dia, se'm va encendre la bombeta i li vaig dir, dic, a veure, tu a mi, com a fill teu, m'estimes o no m'estimes? Home, com no t'haig d'estimar? Si ets el meu fill, doncs clar que sí. Dic, doncs jo sóc el mateix ara que estem parlant que el d'abans, que el de demà. Llavors que ella duria rullar amb això i a partir d'aquell moment tot va ser positiu. No va ser res fàcil amb família, va ser més fàcil amb amics que amb família, però jo crec que quasi sempre serà així. Perquè, sobretot, mons pares es pensaven que el intentar donar-me temps a que m'ho pensi, que em calma, que potser és una fase, m'estaven protegint, però no era així. Amigo, amb amistats, jo recordo molt que va haver-hi, sobretot amb el grup d'amigues, un grupet de 5 que anàvem sempre juntes, en el moment en què ho vaig dir, en qüestió d'un mes, totes en diferents moments, em van venir a dir, en algun moment, jo t'he agradat alguna vegada. O sigui, hi havia com, no sé si una por o curiositat, el fet de dir, però jo sempre els deia, però mare, quin ego, nenes? Clar, jo crec que també té molt a veure en els llocs on ens movem. El mateix col·lectiu nostre, de vegades nosaltres mateix ens anem tallant les ales, que dic jo. Me'n recordo que l'última parella que vaig tindre, de mutu acuerdo, tots dos vam decidir, bueno, pues, si volem anar agafats de la mà anirem, o si en un moment determinat ens volem dar un piquito, pues, ens ho donarem. I els meus propis amics del col·lectiu
em deien, tu estàs boig? Però de què vas? Però què? Dic, hòstia, s'han de donar passos endavant. La frase de la meva iaia sempre és, és que jo respecto molt els homosexuals, però a la meva casa no ho vol dir. Oh. Sobretot a la gent de la meva edat, encara hi ha molta repressió incorporada que costa molt de treure-te-la de sobre. I també l'educació jo crec que és molt important, des de l'escola. Vull dir, al final, quan ma mare va saber que jo soc trans o mon pare, el primer que van fer va ser informar-se. La meva àvia el primer que va fer va ser anar a esmorzar amb mi i preguntar-me el procés i com em sentia. I el meu pare, mira que li... O sigui, és que una vegada em va dir, però clar, et dius que ets no binària, llavors no ets el meu fill, però clar, realment tampoc ets la meva filla. Tot el teu voltant està tota l'estona intentant que tornis al binari, intentant que... Que escollis una de les dues. És com pots canviar, si vols, et deixem, vale, però has de canviar a l'única altra opció. Sí, i no hi ha com un mig camí, és com o lo tomas o lo dejas. I també el canviar tu mateix, vull dir, jo crec que el moment en què vaig dir que jo sóc un noi i tal, jo vaig canviar molts comportaments de la meva vida, també. És de cop i volta notar que havies viscut com molt tancat, i de cop i volta ets feliç. ¿Dónde fue el primer beso? ¿Dónde os enamorasteis? Com ha dit? ¿Dónde os enamorasteis? Ah, ¿dónde? Em vaig enamorar per primer cop als 17 anys d'un noi d'aquí del poble que veurà aquest vídeo segur. I de cop ens anàvem trobant, però ni ell havia sortit de l'armari ni jo. I per tant, com anàvem quedant, però no es deia, i jo cada cop estava més enamorat i estava aterroritzat de pensar, clar, ara, si ho dic, no sé si m'agradeix, si se'n burla, si ho diu a tothom, o si és correspost. I recordo que va arribar un dia que vam anar a Barcelona a la nit i vam estar xerrant, i jo li vaig estar com menjant la bola de que era molt important dir a la gent que t'estimes, que l'estimes. I al final em diu, jo t'estimo. I penso, merda, perquè ara li he estat dient tota l'estona que a la gent que t'estimes així en general, i ara em diu que m'estima, però potser m'estima com a amic. Dic, ara no sé si jo ho he d'acabar de dir o marxo corrents o no sé què de fer. I em va costar molt, però al final dic, va, em tiro a la piscina. I va ser correspost i va ser... Que guai. Sí. Enamorar, jo crec que hi ha molts significats, hi ha moltes experiències, però si hagués d'escollir una d'aquestes experiències que realment la sentís, amb el meu millor amic, que va acabar sent la meva parella, de fa quasi 6 anys. Quan jo tenia 14, 15, 16, aquesta edat que vas amb la pitipandi a tot arreu, ja saps que a la pitipandi hi ha el guapo, i jo estava... que se'm queia la bava i tal. Quan jo anava a l'institut, crec que era la lesbiana de l'institut, per tant, les possibilitats no eren... Llavors havies d'anar a llocs d'ambient, discoteques d'ambient, que eren guetos a Barcelona, guetos amagadíssims, que havies de picar una porta i et miraven per un foradet a veure si et deixaven entrar o no. Vull dir, i anàvem a la piscina junts, i es canviàvem junts, i jo... D'alguna manera allà et senties protegida, sabies que allà no et passaria res, que era... i que a més era un lloc on podies conèixer a dones que també... Doncs que tenies opcions de lligar, no? I a més, ell era molt carinyós, i jo, que aquelles abraçades i aquells apropaments, jo em desfeia. I llavors, per mi, el meu concepte era que amb un tio amb molt d'esforç i molt de sacrifici i flagelándote mucho, podies follar, però enamorar-te no, perquè aquello ja era l'aberració total sublime. I als 33 anys em vaig enamorar de veritat. Que la meva mare, amb aquestes converses que us explicava, sempre em deia, és que tu als 33 estàs vivint el que haguessis tingut de viure als 18. Jo és que no m'he enamorat encara. Wow. Llavors, pues... Vinga, doncs ja toca, eh? Toca, però bueno, tiempo al tiempo. ¿Cómo os comprometisteis? Bueno, tu t'has compromès? No. Jo portava 5 anys amb la mateixa parella, vivim aquí a Cardedeu, i ens feia il·lusió fer com una festa de casament, però era il·legal casar-se. I va arribar un dia i vam dir, bueno, és igual, fem alguna cosa, fem una festa, fem alguna història.
vam fer un bodorri, vam fer una festa a la meva àvia, a tota la família, bueno, va ser brutal, una festa estupenda que recordaré tota la vida. I quan estàvem de viatge de noces, perquè no era legal, a Cuba, ens envien un missatge i ens diuen acaben d'aprovar en el Parlament el matrimoni homosexual, estaven de viatge. I vam dir, no, o sigui, és broma, ara que ens acabem de fer tot il·legal, resulta que ara és legal. I vam dir, quan arribem, arreglem papers. Tal com vam arribar, vam arreglar papers, això era a l'abril, vam arreglar els papers i el 30 de desembre firmàvem a l'Ajuntament de Cardedeu amb l'alcaldessa Cots, que era llavors del Partit Socialista, ens casava ella i vam ser el primer matrimoni de Cardedeu, primer matrimoni homosexual de Cardedeu. El anillo pa' cuando. Amb en Ramon ja portàvem, no sé, com un parell d'anys junts i vam estar com... Hi havia la conversa tant en tant. Jo no feia tant, el 2006 havia estat en les manifestacions contra el matrimoni entre parelles del mateix sexe, perquè estava un grup que era així com una mica anarquista i estàvem en contra del matrimoni perquè consideràvem que el que s'havia de fer era abolir el matrimoni per tothom i hi ha altres tipus de relacions i ens semblava que no era... I al cap del temps, la veritat és que jo crec que el matrimoni va canviar moltes coses a nivell, és a dir, el matrimoni i la igualtat legal, no? I el que va implicar a nivell de possibilitat d'obertura, de canvi de mentalitat, va ser una transformació social brutal que, sens dubte, el meu jo que va escriure tants articles no ho havia previst gens. Per tant, va ser en plan, home, és molt potent la igualtat legal, et col·loca en un lloc molt diferent i això ha portat a molta gent que pugui sortir de l'armari a la feina, que es senti més empoderada per anar pel carrer, que no sé qui, és com... Llavors, vist això, per tant, jo havia paït i havia metabolitzat la meva oposició al matrimoni i estàvem per ell i estàvem molt bé i vam estar-ne parlant i un dia ens ho vam com demanar mútuament i ens vam casar al cap d'un temps. Com és la seva vida? Molt corrent. Vaig a treballar, sí. Vaig a casa, em faig el tupper per demà. No sé, és... o sigui, per tot el que implica ser una persona queer, al final són persones, en plan, crec que això la gent se li oblida, o sigui, jo no... O sigui, jo sempre sóc trans, no deixo de ser trans quan me'n vaig a dormir, però quan m'estic fent el sopar, no m'estic fent el sopar a lo trans. En plan, si agafo el tren, no estic agafant el tren a lo trans, en plan... Pues, clar, no surts amb la bandera per sobre, en plan de hola, bon dia, sóc trans, te'n recordaves? No te'n recordaves? T'ho recordo jo. No, és... Total, o sigui, bueno, o sigui, tinc el tatuatge, en plan, no és algo que m'amagui, però en plan, és... O sigui, vius la teva vida com a persona... En plan, jo quan estic agafant pel matí el tren, no estic pensant en aquestes moves, estic pensant com quina puta mandra, el tren va tard, quina mandra treballar, tinc molta son, m'he deixat el taper a casa... Em fan, no sé per què, reiterament molt aquesta pregunta. I sempre contesto el mateix, que estic a la millor època de la meva vida. Des de que em vaig jubilar, que foto el que em dóna la gana, com em dóna la gana, com vull, estic bé amb mi mateix i tinc dues filles que m'estimen molt. I què més puc demanar? Faig el que vull, com vull i de la manera que vull. Que a l'hora d'anar a un lavabo, estan dividits entre ton o home, en plan... Que a quina anava, si sentia que li deien alguna cosa per anar a un que no era. Al principi de tot sí que seguia anant el de dones, perquè m'havia començat a hormonar, però sempre intentava anar tot afaitat perquè sabia que si anava el de nois em veurien que tenia pits i passaria algun malament, i si vaig al de dones i anava amb la barba, també. I és un xoc constant, en plan, o sigui, literalment cada vegada que vas a pixar és com... Bueno, va, quina violència indirecta trio avui, saps? Però sempre que puc, si veig que hi ha un d'aquests de gent no binària que comença a anar bé, intento anar sempre allà, perquè m'hi sento molt més segur. La cosa no és tant lavabo, sinó jo crec que més vestuari. O sigui, jo el vestuari em sento un impostor, tant el d'homes com el de dones. I no hauria, eh? Però saps que hi ha la por que un home vegi que no tens penis i ja se arme. T'han insultat alguna vegada? Com t'has sentit? Pel carrer us ha dit alguna cosa quan estava amb la vostra parella? Teniu por de que us jutgin? Insults i males mirades han tingut tots i moltes, no? Per molt
que jo sàpiga que he portat tots aquests anys sense rebre-ho, qualsevol moment pot passar. Llavors la por jo crec que sempre una mica estarà. Si vaig vestit o vestida en plan uns texans i una samarreta, llavors no, perquè el que deia abans, la gent et llegeix com a home i és com l'escut definitiu. En plan, si un home blanc, ets immune a tot. Però en el moment on et presentes d'una manera que visiblement estàs jugant en contra d'aquest rol, la gent no fa la lectura directa de ets una persona no binària, però la gent fa la lectura de vale, no ets un home cis hetero i sigui el que siguis, no m'agrada. Bé, clar, tema insults, molts, així. Amb l'ESO, al col·le, i era el típic de que arribava a casa, què te passa? Nada. Fa un any o així vaig posar un comentari a un post de Vox. I em van aparèixer tres senyoros a Instagram els comentaris de les fotos, que si no era un home, que a mi em faltava algú entre les cames, que la meva parella com podia estar satisfeta, i jo pensant, bueno, hi ha maneres, eh? Jo recordo un moment com d'insult, que estàvem a l'institut i fèiem com un acte que hi havia tot l'institut a la sala d'actes i fèiem com una espècie d'actuació. I recordo que mentre jo estava a l'escenari es van posar a cridar maricón i efectivament no vaig acabar l'actuació, el que estava fent, perquè no em sentia amb forces de tornar a sortir a l'escenari. Però el més heavy, quan ho penso des d'ara, penso, hòstia, ningú, ni les meves amigues, ni la profe de teatre, que era la més progre de l'institut, ningú em va dir res, saps? Va passar allò superflagrant davant de tot l'institut i ningú em va venir a ajudar-me a entendre alguna cosa, a preguntar-me com estava, no? Clar, no passa a les amenaces o es queda en paraules, que al final, a la llarga, doncs mira, els ignoro. Jo sé qui sóc i ningú em farà canviar. La clau és precisament aquesta, és no amagar-se. No tothom està preparat doncs, o amb disposició de fer la lluita activa, per molts motius, no? Per caràcter, per disponibilitat, per mil coses. Però crec que el simple fet de no amagar-se ja fa, trenca unes barreres brutals. L'educació en aquest sentit és molt important per arribar a saber qui ets. O sigui, jo ho he viscut tot com si fos una mentida, perquè no he tingut una educació tan lliure. És veritat que als 2000 no sabia tanta informació com ara, no? Però és molt important educar lliurement a la persona que tens a càrrec. Bueno, jo crec que d'entrada hem de donar les gràcies a tota la gent que en el seu moment va sortir de l'armari, perquè ens han deixat un camí, almenys a mi, pel que m'ha tocat viure, o sigui, pla, completament. O sigui, jo crec que ho he tingut molt fàcil. I de fet, amb amics que són gais, no?, i que expliquen com va ser per ells sortir de l'armari, clar, era una cosa completament diferent al que jo he viscut o al que els meus amics han viscut. Aleshores, sí que crec que s'ha de seguir lluitant perquè totes les generacions que vinguin també ho tinguin cada cop més fàcil i tinguin alguna cosa de què agafar-se. Estàs lluitant per el teu dret a enamorar-te, a estar amb qui vulguis, a ser com vulguis ser, i és com... Clar, hi ha tanta gent que no li porta tanta importància perquè, clar, està com molt còmode de la manera que viu, perquè pues, si ets cis-hetero doncs no tens aquest tipus de problemes, no? Llavors, tenir com tot aquest coneixement de tu mateix i lluitar per portar-lo cap endavant i perquè la gent que vingui després de tu el pugui... O sigui, tingui com tota la normalitat que tu potser t'ha faltat, és com... Em sembla una cosa supermaca i em sembla com... Lluitar per qui ets em sembla el millor que pots fer. S'ha de continuar lluitant, perquè encara hi ha molt camí per fer. S'ha avançat bastant, afortunadament, però crec que no s'ha de baixar la guàrdia, que hem de tirar endavant. I endavant, i endavant, i endavant.